25 de novembre commemorem el Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències Masclistes, que va ser declarat durant el primer encontre feminista de Latinoamèrica i del Caribe en 1981 en Bogotà i declarat oficialment per l'ONU en 1999. Aquest dia es va escollir en record a les germanes i activistes polítiques Mirabal, Minerva, Maria Teresa i Pàtria, assassinades per la dictadura de Trujillo a la República Dominicana quan anaven a visitar els seus marits empresonats el 25 de novembre de 1960. Mira cómo se pasa la vida. Segons les dades de delegació del govern a dia d'avui, són 41 dones assassinades i 3 menors. Han quedat orfes 23 menors. Al País Valencià són 5 les víctimes durant l'any 2020. Aquestes dades no inclouen les dades de dones assassinades en cas de prostitució, els casos no resolts definitivament i els de violència comunitària, perquè si els comptàrem en serien 80. Des de 2003 han estat assassinades 1.074 dones. Les dones són valentes i sempre ho hem demostrat. Però avui anem a cridar ben alt per a que ens escolten. Als nostres fills i filles anem a donar-los les ferramentes perquè lluiten per una societat lliure de masclisme i lliure de violència. Així i avui, 25 de novembre, anem a fer història. Les dones farem el que sempre hem fet, lluitar, independentment de la raça, d'estatus social, del lloc de naixement, dels ideals polítiques. Cadascuna de nosaltres sabem el que ens ha costat arribar a realitzar el nostre somni. Avui cridarem ben fort. Fills i filles, anem a fer que el futur porti la igualtat per a totes les persones. Les dones mai abaixarem la guàrdia. Aconseguirem la igualtat, coste el que coste. Això és una lluita llarga i cansada, però per totes elles tenim que seguir. Sabem que el camí que s'ha de seguir és complex. La violència que patim les dones té les seus arrels ben dins de la nostra societat. El canvi arribarà, però sols amb un verdader acord social evitarem que fallin els ressorts que haurien de fer possible unes relacions igualitàries entre dones i homes. Amb aquest manifest volem reclamar que les institucions realitzen canvis i que tinguin un compromís ferm contra la violència que pateixen les dones. L'actual pandèmia que assola mundialment a una població espantada i immersa en la incertesa fins a aprofundir la bretxa del gènere tant en els recursos públics com en l'accés d'ocupació, ampliant les dificultats d'equilibri entre la vida personal, professional, familiar i dificultant la independència econòmica de les dones en risc que pot obstaculitzar i fer retrocedir els drets d'igualtat aconseguits i repercutir negativament en els seus efectes sobre les polítiques i avanços d'igualtat. Estem vivint un moment històric en el qual els esforços per a frenar la propagació obliguen a mesures de confinament que han posat i continuen posant en perill a les dones i a les seues filles i fills i augmenten el poder i control dels qui converteixen les llars en llocs insegurs. L'únic camí per erradicar la violència és un canvi social on la societat no es qüestione contínuament la vàlua de les dones, on no se'ns someta a un escrutini del nostre aspecte físic i on la justícia patriarcal no existisca. Però quina dona que està patint violència masclista denunciarà si aquelles persones que ens han de protegir no tenen perspectiva de gènere i automàticament es tracten com a culpables i no com a víctimes? Les dones tenim els mateixos drets i volem ser considerades ciutadanes de primera, com els homes. Estem fartes de ser ciutadanes de segona.
Estem fartes que no se'ns tinga en compte i que no se'ns valore. Estem fartes d'estar sempre qüestionades i contínuament examinades. El moviment feminista ha arribat per a canviar aquesta societat i dir prou. No desistirem en la nostra obstinació fins que ho aconsiguem. Som dones, estem acostumades a lluitar per aconseguir el nostre lloc en el món i així seguirem.